m'agradaria preguntar-vos abans què tal amb això del canvi vosaltres? Com ho esteu vivint, aquest canvi? Això que tens aquí una mica d'aquesta petita incertesa de com aniran les coses, jo crec que això et manté més despert. Al final el canvi és creixement, i aquest moviment és creixement. I jo crec que tot això ens en portem. El tema també que avui viurem una mica és què em passa quan influeixo en aquest moviment o quan d'alguna forma em resisteixo. Tenim les cadires, ens tenim a nosaltres, anem a jugar al joc de les cadires, us sembla? Jo crec que ningú es quedarà baix. Segur, eh? Sí? Sí o no? Ah, no ho tens clar? Hem d'arribar a algun lloc? Algú diu que l'èxit sigui arribar a 3 cadires o 4 o 10? No ho puc celebrar, però Em quedo amb una cosa que han sortit, que junts podem arribar més lluny. jo me n'adono que ens necessitem l'un a l'altre. I jo crec que anem progressant, anem evolucionant a mesura que el repte cada cop és una miqueta més complicat. Quines serien les claus que us permeten vèncer les dificultats disfrutant? Ens hem escoltat molt i hem estat molt generosos. Tothom tenia un paper, més important o menys, però tothom era necessari. Confiança de que no passa res, estem tots suats, fets una coca, però no passa res. T de team perquè només en equip és possible, perquè només amb la motivació de tots i amb l'energia de tots i amb l'esforç de tots podem fer possible aquest canvi. Jo diria que la qualitat humana és un dels aspectes bàsics que ens hem trobat aquí, o almenys jo m'he sentit al PIEP, ja que m'he sentit molt acompanyat per tots els membres que el composen i sobretot perquè també he pogut aportar coses a la resta. Diríem que la E d'emoció, precisament, perquè és una espurna que genera vida, i aquesta vida és la que volem aportar a les nostres aules, en equip, i precisament sense emoció no hi ha aprenentatge.